Thanks for joining us. Moltes gràcies per tornar a ser aquí a la sessió d'aquesta tarda. Com deia abans de la pausa, aquesta tarda havíem de sentir el professor Ruppel, exministre d'Assumptes Exteriors d'Eslovènia, i de fet va elaborar la presentació, però ha tingut un problema que li impedeix venir. I en el seu lloc comptem amb Anna Stanić, ho he dit bé? Que serà la persona encarregada de fer la presentació en nom del professor Ruppel. La presentació té a veure amb l'oportunitat estònica, intents d'autodeterminació de les nacions Eslovènia i Iugoslàvia. Anna, com vulguis. Intentaré utilitzar les seves diapositives, les diapositives del ponent. Si no em coordino bé, ja m'ho perdonareu. So it's a great honor. En primer lloc, dic que és un gran honor dirigir-me a vosaltres avui en nom de Dmitri Ruppel, que va ser el nostre primer ministre d'Assumptes Exteriors. Va ser ministre abans de que fóssim independents. Ell va ser un dels líders de Demos, la coalició, una coalició molt semblant a Junts pel Sí, en el sentit que, bé, va ser una agrupació de partits que tenia per objectiu promoure la independència d'Eslovènia. Així doncs, quan ell em va demanar que presentés la seva ponència, em va semblar molt interessant. El tema té a veure amb el calendari i l'oportunitat històrica en aquests intents d'independitzar-nos. De fet, llegiré la presentació del professor Ruppel, ell l'havia preparada, per tant, intentaré fer-ho tan bé com pugui i espero que reflecteixi realment el missatge que ell volia transmetre. Fins 1991, Eslovènia era un estat sense, una nació sense estat. Avui és un estat nacional, la seva població és de 2 milions d'habitants. No és gaire si ho comparem amb el País Basc, 3 milions, Escòcia 5, Palestina 5, Quebec 6, Tibet 7, Catalunya 8,5 milions d'habitants i el Kurdistan amb 32 milions d'habitants. Eslovènia és avui membre de la Unió Europea i d'acord amb alguns escenaris poder fins i tot serà una organització supranacional i superestatal. Per norma general, les nacions sense estat estan rodejades de grans estats. En algunes ocasions les nacions estat viuen entorn de diversos. Els Estats Units, per exemple, acull 50 estats, mentre que Alemanya en conté 16, que anomenen els Länder. Els teòrics constitucionalistes jugoslaus reclamen que Jugoslàvia estava composada de 6 estats més o menys independents anomenats repúbliques que no coincidien amb 7 distintes nacions: Bòsnia, Croàcia, Kosovo, Albània, Macedònia, Montenegro, Sèrbia i Eslovènia. La crisi va tenir lloc quan Milosevic va insistir en que els serbis que vivien en totes aquestes repúbliques, excepte en Eslovènia, havien de ser, d'alguna manera, perdonats. Havien de ser, és una mica com el cas de Sudeten de 1938 i el cas de Crimea de 2014, va demanar l'autodeterminació del poble serbi. Però la pregunta real és si les nacions sense estat, perquè com a mínim n'hi ha 60 repartides per tot el món, poden o haurien de convertir-se en estats-nació. Aquesta és la pregunta que ens formulem. I un cop es converteixen en estats-nació, haurien de, tal com va fer el Eslovènia, sumar-se a les organitzacions multinacionals? Haurien els nous estats, en el cas dels països que ja s'han sumat en aquestes organitzacions, demanar una participació independent? L'autodeterminació de les nacions és un concepte nou i ambigu. Abans de 1848 coincidien els estats i les fronteres ètniques i no eren un tema gaire important. El problema es va anar complicant amb l'ús de la terminologia, ja que a Occident el concepte de nació i d'estat eren sinònims, mentre que a Europa Central i a Europa de l'Est la nació implica una comunitat lingüística i cultural. En aquest concepte, aquí es deia, es parla de nació com a grup ètnic. En el passat hi havia cert caràcter agnòstic en relació als temes nacionals.
emperadora Maria Teresa, que va néixer fa 300 anys, aproximadament es va comunicar amb els seus fills només en francès. Al passat, Europa estava governada per dirigents que estaven més o menys emparentats i les guerres entre països, de fet, eren guerres entre famílies. El 1914, Vladimir Ilyich Lenin va interpretar el dret a l'autodeterminació de les nacions en el context del sorgiment de les nacions en tant que estats-nació i el desenvolupament també del capitalisme. Va donar l'exemple de les nacions dels Balcans. I cito, les millors condicions per al desenvolupament del capitalisme als Balcans seran generades precisament en proporció a la creació d'estats-nació independents en aquella península. Fi de cita. Més endavant, a 1918, Woodrow Wilson va aplaudir el dret a l'autodeterminació com a principi general democràtic. Les aspiracions nacionals han de ser respectades, va dir. La gent avui pot ser dominada i governada només si hi estan d'acord. L'autodeterminació és, doncs, més que una frase, és un principi imperatiu d'acció. En el seu article 1 de la Carta de 1945, les Nacions Unides defineixen que el motiu de les Nacions Unides és precisament, i cito, desenvolupar les relacions amistoses entre nacions sobre la base del respecte del principi d'igualtat de drets i autodeterminació dels pobles. En l'article 2, els estats membres de les Nacions Unides són demanats a evitar les amenaces o l'ús de la força en contra de la integritat territorial o la independència política de tot estat. Mentre que en el seu article 73, la Carta promou el desenvolupament de l'autogovern i el desenvolupament progressiu de les institucions polítiques lliures d'acord amb les circumstàncies específiques de cada territori i els seus pobles, així com en els diferents estadis de desenvolupament econòmic i social. Més recentment, en 1960, les Nacions Unides van aprovar la declaració resolució número 1514 sobre el fi del colonialisme, on diu, i cito, conscients de la necessitat de la creació de les condicions necessàries d'estabilitat i benestar, així com relacions amistoses i pacífiques basades en el respecte del principi de la igualtat de drets i l'autodeterminació dels pobles, i del respecte universal per i el compliment dels drets humans i les llibertats fonamentals per a tots, sense distinció de raça, gènere, sexe, religió o idioma. Fi de cita, 1975, el dret de les nacions a l'autodeterminació va ser inclòs en la Helsinki Final Act, però va ser relativitzat i el principi d'integritat territorial va ser relativitzat amb el principi d'integritat territorial i sobirania dels estats. I diu, cito, els estats membres respectaran la igualtat de drets entre les persones i el seu dret a l'autodeterminació, actuant en tot moment de conformitat amb els propòsits i principis de la Carta de les Nacions Unides i amb les normes i d'acord amb les normes rellevants de la legislació internacional que tenen a veure amb la integritat territorial dels estats. Fi de cita. Tal com queda palès, fins i tot a través de règims democràtics, un nombre important de l'opinió pública, de la sensitivitat ètnica i nacional segueix sent limitada. En moltes ocasions es considera nacionalisme, es defineix com retrògrada, separatista, xovinista, egoista i fins i tot fascista. Quan vaig dir als Estats Units l'any 1989, abans de la nostra independència a Eslovènia, quan vaig intentar viatjar allà i explicar les ambicions de la República Federal Eslovena de ser un estat independent, la major part d'alumnes amb qui vaig reunir, fins i tot nens i nets d'immigrants eslovens, no estaven d'acord amb mi de manera força contundent. El tema era fins i tot més complex si parlàvem amb les teories marxistes, soviètiques i iugoslaves que preveien l'extinció de les nacions individuals. A la Unió Soviètica, els comunistes van intentar desenvolupar una nació soviètica, mentre que Iugoslàvia, des del seu inici, es va intentar forjar una nació iugoslava i fins i tot un idioma nacional iugoslau. De fet, i de manera temporal, aquests intents van ser força exitosos degut a la similitud entre el serbi i el croat i degut al reduït nombre de parlants de macedoni i d'eslové. De fet, sempre hi havia darrere aquesta intenció sèrbia de suprimir la identitat kosovà i albanesa. Finalment, es va generar una crisi i la desintegració posterior de la nació. Per tal de
tenir estatut de nació, una nació sense estat ha de complir els següents criteris, que veiem aquí enumerats en aquesta diapositiva, els 5 de 10 que el doctor Dimitri Ruppel proposa que són condicions clau. El primer és comptar amb una identitat nacional tradicional. En segon lloc, ens cal un element econòmic, cultural i drets humans opresos per part d'un estat més gran, l'estat mare, com dèiem aquest matí. En tercer lloc, la tradició de queixes en relació a l'estatus inadequat en el context més ampli. En quart lloc, ens calen institucions nacionals elementals, com Parlament, Govern, mitjans de comunicació, escoles, tribunals de justícia. En cinquè lloc, i ens cal una economia sostenible i superior a la mitjana. En sisè lloc, ens cal una estructura policial i militar bàsica. En setè lloc, una diplomàcia informal i contactes internacionals. 8. Personalitats com científics i artistes que tinguin reputació internacional. En 9 lloc, relacions estretes amb països propers des d'un punt de vista cultural. I 10. Suport com a mínim d'un gran poder. La següent secció d'aquesta presentació gira entorn de la cronologia de la independència a Eslovènia. La oposició il·legal eslovena de 1980 estava composada per dissidents liberals, es podria dir, que eren intel·lectuals, patriotes clàssics i conservadors que van examinar cautelosament diferents períodes de la història eslovena. I el que veiem a continuació, en aquesta diapositiva, són 16 períodes diferents de la història eslovena, que comencen en 1848, cal entendre que Eslovènia mai va ser independent fins 1991. Així doncs, els principals períodes són la Eslovènia unida a 1848. La Eslovènia unida era el títol de la proclamació eslovena concedida en el temps de la Revolució Europea Central de 1848, coneguda com la Primavera de les Nacions. Va ser un moviment democràtic nacionalista amb elements descentralitzadors i centralitzadors que complicaven les relacions entre els austroalemanys i altres nacions austríaques, com els croats, els txecs, els hongaresos, els romanesos, els serbis, els eslovacs, els eslovens, els ucranians, etc. En el context d'aquest moviment, els eslovens van proposar unir totes les terres amb la població eslovena en una única regió. El següent període històric rellevant és la declaració de maig de 1917. La declaració de maig va ser un intent per part del club eslové, que era un grup de territoris eslovens, croats i membres del Parlament austríac, de preservar Àustria-Hongria a través d'una unitat sota la corona dels Habsburg. El tercer període s'anomena el Consell Nacional. El període del Consell Nacional, a l'octubre de 1918, un estat eslové, croata i sèrbia, anomenat SHS, va ser establert. Va ser administrat des de Zagreb per part del Consell Nacional, liderat per el líder eslové Khrushchev. L'estat va durar uns pocs dies més que un mes fins a la seva unificació amb el regne de Sèrbia, el 1 de desembre de 1918. El següent període històric crucial és Versalles 1919. La conferència de Versalles va incloure el concepte d'autodeterminació de les nacions i la seva aplicació va ser únicament exitosa a mitges, en comptes de reconèixer les nacions individuals. La conferència de Versalles va forjar una combinació multinacional, com per exemple Iugoslàvia i Txecoslovàquia. El següent estadi històric important és la dictadura de gener de 1929. Després de l'assassinat del líder croat al Parlament, el rei Alexander va establir el regnat de Iugoslàvia en comptes del regnat dels serbs, els croats i els eslovens. El govern iugoslau a l'exili de 1941 seria el següent període rellevant. El govern a l'exili a Londres va ser liderat en primer lloc pel general Serbi Šimović i al final pel líder croata Subešić, qui va negociar
un acord amb Tito a 1944, intel·lectuals eslovens destacats i el diplomàtic Isidor Kankar ja van passar formalment part d'aquest govern a l'exili. El següent estadi és el front antiimperialista de lliberació de 1941. A Eslovènia teníem una coalició de comunistes, liberals, sòcols, socialistes cristians i treballadors culturals que estaven influïts per la Unió Soviètica i fins a l'atac de Hitler en contra de Rússia, amb el suport d'Alemanya. És el nom de la liberació i de la transformació del caràcter nacional eslové. L'any 1943, els comunistes van obligar els elements no comunistes del QF a abandonar la seva identitat individual. La següent etapa és la declaració de Dolomites de 1943. Els no comunistes accepten la dictadura comunista i obtenen una excusa per als següents passos com els assassinats extrajudicials, les purgues, la nacionalització de propietats, la censura, etc. Novena etapa, liberalització entre 1967 i 1972. Els líders de Croàcia, Eslovènia i Sèrbia van introduir experiments en àrees com els drets humans, l'economia, la cultura, la independència nacional, etc. Kovic, que era eslové, va ser acusat de capitalista i de tendències nacionalistes. Tito i Kardel van treure els reformistes de l'oficina i van reintroduir la disciplina comunista pura i dura. La Constitució Iugoslava de 1972 és el desè període històric rellevant. Aquesta Constitució fa referència al dret d'autodeterminació i al dret de secessió, i així mateix determina que es tracta de drets obsolets. El guardià constitucional d'aquest caràcter obsolet també s'anomena la germanor, i la unitat és precisament el Partit Comunista. Segons aquesta lògica, la següent etapa s'anomena Nova Revija 1987, un diari dissident que va iniciar la seva tasca en 1980 i va publicar en 1987 contribucions al programa nacional eslové, utilitzant el concepte de nació com a sinònim d'estat. Hi ha autors que van demanar la independència nacional. Els editors van ser tots despedits. La següent etapa s'anomena el judici militar 1978. Yanis Yanka, que va ser més tard ministre de Defensa en el primer govern democràtic, que ha sigut primer ministre des d'aleshores, va ser acusat per part de les autoritats militars jugoslaves de possessió de documents polítics sensibles. El judici que va tenir la Ljubljana es va dur a terme en Serbi. Jansa és condemnat a presó. La Constitució dels escriptors de 1988 és la tretzena etapa. Rellevant, un grup d'escriptors i advocats van redactar un borrador de Constitució on es feia ressò de la importància dels drets humans i les llibertats democràtiques. Aquest text va ser rebutjat directament i considerat fastigós. Els partits polítics establerts a principis de 1989. Es va desenvolupar nou partits ignorant la legislació comunista existent. La declaració de 1989 va ser el 15è període rellevant, un document amb demandes de democràcia i independència. Un any abans de la caiguda del mur de Berlín per part dels partits, en una gran manifestació a Ljubljana, es recullen firmes i signatures per tota Eslovènia. L'últim període important, eleccions a Eslovènia, es van celebrar en 1990, per fi l'oposició democràtica d'Eslovènia, Demos, aquí he fet referència, abans guanya les eleccions i forma un govern. La següent part de la presentació del professor Rupert gira entorn de les complexitats i contradiccions, així com tot el drama que va tenir lloc. No hi havia estat eslové abans de 1991, el nou govern composat per demòcrates, una aliança d'agricultors, una aliança demòcrata, una aliança social i ecologista, tenia dues prioritats: trencar amb la tradició comunista i desenvolupar un estat eslové independent. Per altra banda, l'aparatus cultural del règim previ, els experts jurídics, els analistes polítics, els mitjans de comunicació dominants, contradeien el govern amb els següents arguments. Primer argument: la independència eslovena no era considerada quelcom nou i no havia de ser apropiada per Demos.
En segon lloc, s'havia aconseguit independència per part dels comunistes abans que per part de Demos. En tercer lloc, un trencament radical amb Iugoslàvia era perillós i pràcticament impossible. Aquests eren els tres arguments. Contràriament a aquestes idees, el nou govern democràtic era plenament conscient que estava generant coses noves. Mai abans els eslovens havien proposat quelcom tan directe i tan personal. Les mesures pràctiques i polítiques del govern depenien de les circumstàncies evidentment internes i externes. El 15 de maig de 1990, dos dies abans de que entrés en funcionament el nou govern de Demos, Belgrad va ordenar que la Guàrdia Nacional Eslovena, que va ser generada, demanar que es rendissin i fossin transferits, que tot l'equipament militar fos transferit a l'exèrcit iugoslau. Això va ser el 15 de maig de 1990. Aquesta mesura va tenir èxit, el que va voler dir que la defensa territorial eslovena va quedar desarmada. Per altra banda, va fomentar una transformació fundamental en el sistema de defensa eslové. El govern eslové va adoptar el control de la defensa territorial i va començar a preparar una operació militar independent. Els nous plans de defensa s'elaboraven en noves unitats, com per exemple l'estructura de protecció nacional que va ser desenvolupada aleshores. La relació entre Ljubljana i Belgrad es va tornar molt tensa quan Ljubljana va decidir reduir el nombre de militars que servien fora del territori eslové i deixar de participar plenament en l'exèrcit iugoslau. Evidentment, la tensió va ser fins i tot més dramàtica quan Ljubljana va començar a retirar les seves contribucions al pressupost federal. Al començament, Demos pensava que Eslovènia podria abandonar Iugoslàvia a poc, a través d'una nova Constitució. Un conjunt d'advocats constitucionalistes, que s'anomenaven Assembly for the Constitutions, en membres de Demos, van començar a redactar un text basat en la Constitució dels Escriptors de 1988, però no van poder aconseguir suficients vots, la majoria de dos terços, per aconseguir aprovar-la. Les tensions i les diferències van anar sorgint també dins de la coalició Demos. Alguns ministres estaven més interessats en millorar la seva influència en el control de l'economia, mentre que d'altres es mostraven molt impacients en relació a les preparacions de la declaració d'independència. Els diplomàtics eslovens van tenir problemes pel que fa a explicar les negociacions. Van detectar simpaties a Austràlia, Alemanya i la Santa Seu, mentre que Itàlia i especialment els representants nord-americans es van oposar radicalment a la independència d'Eslovènia i a la desintegració de Iugoslàvia. Si bé molts interlocutors van donar suport a aquesta mesura democràtica i a la confrontació política amb Milosevic, la majoria d'ells rebutjaven el separatisme eslové. La comunitat internacional volia evitar una dissolució de Iugoslàvia, ja que això podria ser un precedent perillós de desintegració de la Unió Soviètica. Es van produir diferents canvis després de la reunificació d'Alemanya i després de la inestabilitat política a les repúbliques bàltiques. Evidentment, els aconteixements polítics que van acabar amb el comunisme a Polònia, Txecoslovàquia i Hongria van ajudar significativament. Des de que s'aprovés el mètode constitucional de Sloexit, la coalició Demos, després d'un debat profund a nivell intern, va decidir, el mes de novembre de 1990, van decidir, com deia, organitzar durant el Nadal, quan els eslovens que treballaven a l'exterior estarien de tornada al país, un plebiscit amb una pregunta molt senzilla. Hauria la República d'Eslovènia convertir-se en un estat independent i sobirà? Alguns analistes i experts jurídics
partidaris de la Iugoslàvia socialista van atacar el govern de Ljubljana i van preveure que no hi hauria cap fòrum internacional que apoyés aquesta demanda. Deien que el plebiscit no tenia ninguna cap rellevància internacional i que quedaria en paper mullat sense cap conseqüència. El resultat, no obstant això, va ser tot un èxit. El 95% dels votants van votar a favor d'aquest plebiscit. En aquell moment, els interlocutors internacionals van mostrar la seva preocupació i al mateix temps el seu respecte. Sis mesos més tard del plebiscit es va aprovar una declaració d'independència al Parlament eslovè, mentre que la nova Constitució va haver d'esperar fins a 1991 per poder ser aprovada. Després del plebiscit, el govern va accelerar les activitats de separació i un grup especial de ministres va ser autoritzat a elaborar plans específics i lleis de transitorietat en àmbits com el pressupost nacional, la banca, el comerç internacional, la moneda, la defensa i la diplomàcia. Es va donar prioritat a l'economia i a la defensa, particularment a la compra dels armaments necessaris. La data exacta de la declaració d'independència, el 25 de juny de 1991, depenia de que aconseguíssim o no aquest armament. La primera meitat de 1991 va ser una carrera diplomàtica intensiva. Jo vaig visitar pràcticament totes les capitals europees, per no parlar de Washington, Moscou, Tòquio, Beijing, Nova Delhi i fins i tot Canberra, Austràlia. Canberra. El 1991, una delegació eslovena va viatjar fins a Moscou per reunir-se amb el president rus Boris Yeltsin. De manera privada, ell va preveure una dissolució anticipada de la Unió Soviètica, un missatge que ens va alleugerir. Ara el govern se sentia més relaxat en relació al suport rus a l'amenaça sèrbia. Els governs de coalició d'Àustria i d'Itàlia eren més ambivalents pel que fa al reconeixement d'Eslovènia i Croàcia. Els conservadors ens van donar més suport, molt més que no pas els socialistes. El president francès Mitterrand va ser un altre gran obstacle i el canceller Helmut Kohl va aconseguir canviar el posicionament francès. Vam rebre suport del ministre d'Assumptes Exteriors Mock d'Àustria, Genscher d'Alemanya, Elmen Jensen de Dinamarca i Jagenski d'Hongria, Hannibal d'Islàndia. En aquest context, el món, veiem, estava canviant. El papa, el líder americà Reagan i Bush i el president Václav Havel, tots, d'acord amb les seves possibilitats, van contribuir a posar punt i final a la Guerra Freda. El pas, doncs, en prova de la independència eslovena va començar en un bon moment a la història. No tot va ser fàcil ni senzill. Evidentment, la declaració d'independència es va produir un dia abans del que s'esperava, per tal de confondre Belgrat i l'exèrcit iugoslau. Una guerra de 10 dies amb poques pèrdues per Eslovènia va declarar-se interrompuda per consultes amb la Unió Europea i la seva troika. Al començament, els europeus van proposar retirar la decisió adoptada pel govern i el Parlament d'Eslovènia. Finalment, Eslovènia va aconseguir una moratòria de 3 mesos, però sense donar opció a passos cap enrere. Els nostres interlocutors, un darrere l'altre, especulaven i deien que l'octubre de 1991 Eslovènia seria lliure. Hans-Dietrich Genscher va organitzar entre juliol i desembre de 1991, tots els aconteixements darrere el taló, els líders serbis van indicar que estarien d'acord amb el slow exit, però no amb el crow exit. Al setembre, una conferència de pau a Iugoslàvia va iniciar-se a La Haia. Es van presentar 3 punts de vista, 3 posicionaments. Sí, deia, es van presentar 3 posicionaments. El posicionament de Sèrbia i Montenegro, que demanava la preservació de Iugoslàvia tal com era, Bòsnia i Macedònia, que eren partidaris de la reforma i reorganització d'una tercera Iugoslàvia, mentre que Eslovènia i Croàcia insistien en la independència. Aleshores, a l'octubre de 1991, l'exèrcit
de Iugoslàvia va abandonar Eslovena i el 16 de desembre els ministres europeus, liderats per Genscher, van decidir reconèixer la independència d'Eslovènia i de Croàcia, tot i que el reconeixement formal i les relacions diplomàtiques van haver d'esperar fins al 15 de gener de 1992. És a dir, si pensem en les dates, veiem que desembre de 1990 la independència va ser declarada el 25 de juny de 1991 i el reconeixement el 15 de gener de 1992. Sí? Som-hi. Rússia va reconèixer. Dic, mentrestant, la Unió Soviètica es va derrocar i va ser dissolta. Rússia va reconèixer Eslovènia el mes de febrer de 1992. Els Estats Units van reconèixer Eslovènia després de Rússia, l'abril de 1992, i Eslovènia es va unir a les Nacions Unides el 22 de maig de 1992. En aquest segment de la presentació parlarem una miqueta de la importància d'organitzar bé els temps i d'aprofitar totes les oportunitats. La independència d'Eslovènia va ser el resultat de l'aspiració històrica eslovena i el vot popular de 1990, però poder l'operació no hauria tingut èxit sense tenir en consideració aquests canvis importants que havien tingut lloc en l'escenari internacional. Quins són aquests canvis? Les condicions, incloent el temps per l'eslou èxit, van ser favorables. Evidentment, la sortida d'Eslovènia de Iugoslàvia era part d'una perspectiva més àmplia que significava el fi de la Guerra Freda. Tot va començar amb la llei de Helsinki de 1975 i Jean-Paul II, a 1938, el drama va continuar amb la mort de Tito, a 1980, i l'elecció de Ronald Reagan a la presidència dels Estats Units, a 1981. A Polònia, l'escena política estava dominada per Lech Walesa. A Iugoslàvia, la sortida de Tito va produir iniciatives dissidents de manera immediata. A Eslovènia va ser The New Review, mentre que Sèrbia, Dobrić, Cosi i Milos Lilas van proposar un nou diari, The Public, que va fracassar. Mentre que els intel·lectuals eslovens preparaven la defensa de l'autonomia eslovena, Sèrbia, inspirada per els nacionalistes radicals, l'acadèmia científica, va ser segrestada per Milosevic, que era un unitarista agressiu iugoslau i militarista serbi. Però la veritat es va donar a Moscou, on el 1935 el tro comunista va ser ocupat per Gorbachev, qui creia que el socialisme podia ser rescatat a través d'una reforma, va proposar la glasnost i la perestroika, i això va enfadar molt la nomenclatura soviètica, va obrir les portes a polítics pragmàtics com Boris Yeltsin. La caiguda del mur de Berlín, la caiguda del bloc comunista i la dissolució de la Unió Soviètica van ser conseqüència del sistema polític i econòmic obsolet del comunisme i també van ser producte de les reformes democràtiques de Gorbachev. L'estat independent dels estats bàltics, Geòrgia, Ucrània, Eslovènia i Croàcia no pot ser concebut sense prendre en consideració el procés controvertit i la catàstrofe que va tenir lloc a la Unió Soviètica. Si un és una nació sense estat i si un vol iniciar un procés d'autodeterminació, el que cal és dur a terme un examen profund dels precedents, de la moral i de la fortalesa física i diplomàtica. Necessitem connexions i molt bona sort. Evidentment, s'haurà d'escollir un moment oportú. En el cas d'Eslovènia, el moment oportú va ser el temps de la crisi econòmica combinada amb una crisi de legitimitat del socialisme. Entre 1992 i 1986, el govern de Iugoslàvia va introduir bons de petroli i restriccions a la conducció. Només es podia viatjar a fora si teníem moneda internacional, hi havia poc menjar, hi havia molts robatoris dels supermercats, hi havia contraban. Els eslovens estaven completament emprenyats amb les reformes educatives i van intentar dur a terme un pla que s'anomenava Educació Directa i Valors Clau, que era un intent de derrocar la unificació i homogenització dels programes educatius imposats per Iugoslàvia. En 1989, la factura d'electricitat mensual promig de les famílies era de 400 milions de dinars iugoslaus. És a dir, hi havia una inflació d'uns 870% a l'any. La mala administració i la falta
de personalitats que s'oposessin a l'autodeterminació també ens van ajudar molt, evidentment. Slow Exit va tenir èxit gràcies a la resistència militar de la policia eslovena i la defensa territorial, i també gràcies a la diplomàcia. Una nació pot obtenir bons resultats al camp de batalla, però sense el reconeixement internacional no pot ser un estat fet i dret. El juliol de 1991, els líders militars eslovens estaven molt insatisfets perquè la participació d'Eslovènia a la conferència de moratòria de Brioni havien acceptat les condicions de la troika europea. Els mitjans de comunicació ho van anomenar aquest acord diplomàtic que va posar punt i final a la confrontació nacional, ho van anomenar traïció nacional. Cop havia acabat d'existir la Unió Soviètica, les amenaces utilitzades per la major part d'assessors internacionals i supervisors, en deien que la dissolució de Iugoslàvia podia ser un precedent, van perdre tota la seva rellevància i credibilitat. La caiguda de la Unió Soviètica, irònicament, va estimular el desenvolupament d'un nombre significatiu de nous estats-nació. En algunes ocasions, les organitzacions internacionals i els seus representants amenacen els estats que intenten independitzar-se. I cito, no hi ha pas unilateral tolerat. Cal entrar en negociacions i cal buscar un punt d'equilibri. Aquestes van ser les paraules utilitzades per James Baker, qui era l'assessor d'Estat aleshores, quan debatia l'Slow Exit amb mi, allà als Estats Units. Sometimes international organizations or their representatives warn the candidates els representants de les organitzacions diuen que no toleraran cap estat, cap pas no negociat. Aquestes són les paraules que James Baker va utilitzar quan parlava amb els líders. Gent com Baker, fins i tot, estan en contra del dret a autodeterminació i van expressar-ho així. Aquí hem de recordar el que Kafka ha escrit sobre un home d'un país que demanava a un vigilant que el deixés entrar a l'àmbit de la legalitat. El guardià no deixava que aquest home entrés, així que el va esperar davant de la porta durant hores i hores. Quan, anys més tard, l'home va demanar al guardià com és que ningú ha intentat entrar a aquesta porta de la llei, el guardià li va dir, aquí ningú pot guanyar dret a entrada, ja que aquesta entrada va ser assignada només per tu. Jo ara la tancaré perquè tu ja has entrat. Okay, that's the end of the speech. Que ja s'ha acabat. Thank you. Okay, so this was Professor Rupel. Molt bé, Professor Rupel. Ja que l'Anna Stanich és una advocada reconeguda, ubicada a Londres, coneix molt el cas de Catalunya i el tema de l'autodeterminació. Per tant, seria una llàstima que ella no ens... És una llàstima que ella no hagi fet la seva pròpia presentació, perquè segur que també hauria estat superinteressant. Segur que podem formular-li preguntes sobre quina és la seva opinió sobre el cas de Catalunya, o si voleu comentar també una miqueta doncs, la situació d'Eslovènia, segur que també estarà encantada de fer-ho. Us agradaria... En primer lloc, li agradaria afegir quelcom a la presentació? A veure, m'ha encantat realment llegir aquesta presentació d'en Dimitri Rupel. Hi ha moltes coses, he après moltes coses d'ell, de fet, i a través d'aquesta lectura també he après molt. Clar, cadascú té la seva experiència única del procés independentista. Per tant, jo realment m'ho he passat molt bé fent aquesta presentació. Necessitem micròfon, sisplau. El govern de Sèrbia va intentar en algun moment evitar el referèndum, perquè és clar, sentim a parlar molt del govern espanyol que segrestarà, que diguem-ne que no deixarà que es comprin les urnes o que fins i tot les confiscarà. És que ells van dur a terme algun tipus d'acció específica, concreta, per tal de, diguem-ne, evitar la celebració d'aquest referèndum, alguna acció física. Sí, tant que ho van fer.
ells van presentar una queixa al Tribunal Constitucional 3 dies abans de la celebració del referèndum. La diferència entre el Tribunal Constitucional que nosaltres tenim i l'espanyol és que allà cada república té representativitat en el Tribunal Constitucional. Per tant, nosaltres tenim una garantia constitucional. Tot i així, es va haver de prendre una decisió per majoria. El que això implica, no obstant això, és que el jutge Evan Christen va poder presentar, doncs, diguem-ne, al·legacions al tribunal que van convèncer el tribunal. I la principal oposició que ell va entreposar és que és un acte polític sense conseqüències legals ni jurídiques i que, per tant, no es pot presentar una qüestió d'inconstitucionalitat, que és una qüestió ja, diguem-ne, jurídica i no política. Així doncs, ell va argumentar que l'acte polític de votar no té cap conseqüència jurídica i que, per tant, no es pot considerar un dany. I va sorprendre, sorprenentment va convèncer el tribunal, i el tribunal no va oposar-s'hi. Així doncs, hi va haver aquest intent, hi va haver un intent per part de la policia i de l'exèrcit de aturar la votació, però com que no tenien cap cobertura legal, doncs, per acabar no fent-ho, es va produir la votació i després fet accompli. Thank you. Moltes gràcies. Jo tinc un comentari, més aviat. En relació a aquesta idea d'escollir el moment oportú per llançar un procés d'independència, resulta que jo vaig ser funcionari del Consell d'Europa. Era funcionari del Consell d'Europa en aquella època i he de dir que Eslovènia, Croàcia i molts altres van contribuir i molt a fer-ho un moment oportú, un moment adequat. A veure, no és que la situació estigués tot bé i de cop Eslovènia va dur a terme aquest moviment. Era un moviment general i generalitzat. Així doncs, jo crec que és del tot probable que Catalunya o d'altres regions, quan llencin un procés d'independència, contribueixin a generar aquestes condicions oportunes. Sí, estic completament d'acord. Jo crec, sí, vaig llegir la presentació del professor Dimitri Ruppel i estic completament d'acord amb vostè. Estic completament clar, cal entendre el context en què vivim i gràcies a això veiem avui que va ser un moment oportú. No obstant això, que jo vaig viure en primera persona, en aquell moment no sentia pas que fos un moment oportú. El meu pare va ser el responsable d'organitzar el referèndum i com han pogut sentir a la presentació, la decisió de celebrar el referèndum es va dur a terme al novembre i el referèndum va ser al desembre. Quan es va prendre la decisió, el govern o els principals responsables del govern no estaven convençuts de que el referèndum fos possible ni tingués èxit. I el meu pare no va rebre ni tan sols un pressupost per a la promoció d'aquest referèndum. Va haver de convèncer a la gent que treballessin pro bono i la major part de les campanyes de màrqueting i els diferents actors que van participar en el referèndum en moltes ocasions no eren partidaris del referèndum. I totes aquestes condicions, és a dir, ho vam aconseguir gràcies als grups de la societat civil, a les organitzacions de la societat civil. El que és fantàstic dels arxius d'aquest referèndum és la varietat de tríptics i pòsters que van fer les organitzacions de la societat civil, els bombers i el govern, evidentment, també, però vull dir, n'hi va haver de molt variats. Així doncs, el fet que avui quedi clar que el 95% de la població va votar, us puc assegurar que en aquell moment, quan el meu pare era responsable de les enquestes, li van dir que quan ell plantejava un 70% de participació, els semblava ja una xifra molt optimista. Bé, última pregunta. En primer lloc, moltíssimes gràcies per aquesta presentació. Em corregirà vostè si m'equivoco. Jo crec que Croàcia va intentar també una mesura constitucional per aconseguir la independència. La Constitució de Iugoslàvia reconeix el dret d'autodeterminació dels diferents constituents de l'anterior estat iugoslau. Si no m'equivoco, van intentar aplicar aquest article constitucional a través de la via constitucional i el Tribunal Constitucional va negar el dret d'autodeterminació a Croàcia, si no m'equivoco. No, em sembla que no és correcte el que vostè formula. El procés
de Croàcia i el procés d'Eslovènia van ser plenament legals pel motiu que he manifestat abans. Vam poder celebrar el plebiscit perquè teníem aquest dret reconegut en la nostra legislació. Res del que va fer Eslovènia pot ser considerat il·legal perquè el Tribunal Constitucional així ho va dictaminar i el mateix aplica a Croàcia. Croàcia no va haver de demanar res perquè ja hi havia un precedent en el Tribunal Constitucional que érem nosaltres. Jo estic pensant en 1990, poder va ser 1989, quan nosaltres vam esmenar o presentar una esmena a la Constitució per tal de que fos coherent amb la Constitució del 84, que reflectia el dret a la secessió en la nostra pròpia Constitució, doncs vam veure que hi havia un repte en relació a algunes de les esmenes de la Constitució eslovena, com l'Estatut del 2006, però amb un resultat diferent. Moltes de les esmenes van ser desacreditades. L'esmena número 10, dret d'autodeterminació, va ser inclosa. El Tribunal Constitucional iugoslau no la va treure de la Constitució iugoslava, a diferència del que va passar aquí, precisament perquè no podien, perquè la Constitució del 74 ja tenia aquest redactat en ella. Per tant, estaven allà bloquejats. Jo crec que cal entendre que el cas de Iugoslàvia, la independència d'Eslovènia, va ser un cas de crisi constitucional i no tant de conflicte ètnic. És un cas de conflicte constitucional. Bastant complex, perquè els serbis varen envair les institucions des de dins, és a dir, que no van canviar les institucions, no és que les destruïssin, sinó que les varen envair. I què va succeir és que varen anar a Vojvodina i varen agafar el Parlament allà. I tot agafant el Parlament quan es tractava de votar les institucions federals, tenien la majoria dels vots. I va esdevenir una república bananera, de manera que la crisi constitucional i el Tribunal Constitucional van intentar fer el paper d'equilibradors. I és per això que tens, d'una banda, el Tribunal Constitucional eliminant algunes provisions, però d'altra banda mantenint el principi de l'estat del dret o el que, com el vulguis anomenar. Intentaven establir un equilibri i degut a que el Tribunal Constitucional estava constituït per diferents magistrats de diferents repúbliques i diferents nacionalitats, també varen haver d'arribar a un consens per tal de prendre decisions. De manera que això és molt diferent al que teniu aquí, però va ser la manera en què tot el país funcionava. Micròfon, si us plau. Si el senyor no utilitza el micròfon, no el puc interpretar. No va haver... Però tu parles d'una base legal, però... Home, varen dir que això conduiria a la dissolució de Iugoslàvia. Varen argumentar pel tema de la integritat territorial, els mateixos arguments que s'utilitzen a l'estat espanyol. I això és exactament el que va succeir. Però diguem que aquesta és la meravella de les argumentacions legals, és a dir, que pots utilitzar arguments que funcionen a favor o en contra. Ells varen argumentar la integritat territorial, l'estat d'emergència, bàsicament. El que esperaven era que el tribunal es permetís declarar l'estat d'emergència el dia següent, però el tribunal no ho va permetre i no van poder fer. I una altra cosa poc habitual de Iugoslàvia en aquella època és que sí que volia ser percebuda com un país que seguia la legalitat, és a dir, que no estava disposat a declarar un estat d'emergència sense tenir un suport legal per fer això. I atès que el Tribunal Constitucional no els va donar el recolzament que necessitaven, no varen fer-ho. Micròfon, sisplau. Exactament, exactament. La legalitat de les accions estatals és fonamental i és una de les coses que ha de ser presa en consideració quan prens en consideració les coses que podrien succeir en un futur, és a dir, que necessiten que les coses, doncs, siguin eliminades. Algú més per acabar? Doncs donarem la paraula a aquestes dues intervencions. La resposta és, vàrem votar en el dia, vàrem declarar la independència un dia abans, de manera que l'exèrcit... A veure, perquè el dia després vàrem tenir doncs, un bombardeig a diferents llocs, etc. I l'exèrcit va enviar tancs doncs, per agafar les fronteres exteriors del país i van enviar tancs a les fronteres d'Eslovènia. Afortunadament, com que sabíem que això ho farien, doncs no vàrem haver de respondre. Però aquestes són les coses que per mi han estat claus pel que fa a la presentació del doctor Hooper.
la importància del fet que ell deia que la data de la proclamació de la independència va ser doncs, just a temps de quan l'exèrcit va arribar. Jo això no ho sabia. Thank you. Thank you very gràcies, moltes gràcies.